La proposta gastronòmica que fan els germans Carcas amb el tracte del caragol i el tracte de tota la seva cuina és excel·lent. El caragol marida pràcticament amb tot. Un caragol pot ser insípid i es pot barrejar amb tot tipus de salses perquè li donin aquest gust, o un caragol pot ser fins i tot acompanyats de carns i peixos. La veritat és que tots aquests anys han aconseguit fer un menú realment complet, un menú de degustació amb unes manifestacions gastronòmiques realment molt interessants. Lo que intentamos cada año es hacer un menú completamente diferente al año anterior y bueno, lo que hay que intentar es buscar ese pescado, esa carne o esos productos que combinen bien con el caracol. Luego lo que buscamos es un poco buscar ese acompañamiento, esa salsa o combinaciones que mariden bien, digamos, y que al final en conjunto sean platos redondos. I la veritat és que és una promoció que per nosaltres ens va molt bé i que dona molts fruits, perquè hi ha molta gent d'Aragó, de la franja de proximitat i també de Saragossa que ens ve a visitar a l'Aplec i que gaudeix el nostre pack del visitant i que és capaç de fer aquest pas, de vindre, desplaçar-se any rere any per gaudir l'Aplec amb nosaltres.